A qui es trobi aquesta ampolla vulgui guardar-hi de nou aquest missatge i tornar-la al mar. El temps dirà si seran molts els que hauran de necessitar el meu record. Donatge nul, de mar dolça, de malucs tous. Una vella mar cansada quan es fa de nit. M'agrada veure quan el dia se'n va. Els danys semblaven greus. Les reparacions s'allargaven indefinidament. No teníem prou or per pagar-les. No sabíem on allotjar-nos. Pensava cada dia en la meva promesa mar enllà. Que deixes buidar-se el Maresme, immens i las, inaccessible, quan té l'ocàs aquella melangia que cobreix les muntanyes d'insol. La mar te dona un perfum especial, contesta. La salabror i el color de l'aigua te marca el temps que ha de vindre. Si ha de ploure o ha de fer vent. Si la mar és com ara, és que l'aire va per... Tarragona en el meu pas. Quan surt el sol i pinta la blavesa, enceto els meus cristalls lluents a mar. Les ones em pentinen la mirada